Una cinquantena de persones ha protestat davant els serveis territorials d'educació a Tarragona per reclamar millores per al personal d'atenció educativa. Reclamen processos d'adjudicació transparents i substitucions des del primer dia. Exigeixen també horaris i funcions en acord a la categoria i, entre altres aspectes, que les tècniques i tècnics d'educació rural esdevinguin educadores i educadors de llars d'infants. Denuncien l'abús de la temporalitat i que cal incrementar el personal dels centres, així com acabar amb la privatització dels serveis. La concentració ha comptat amb el suport del sindicat Usté Casters, UGT i Comissions Obreres. Calculen que són necessàries un centenar de tècniques d'educació infantil i unes 250 tècniques d'integració social per cobrir els mínims necessaris a la demarcació. El que ens passa sobretot és que ens falta molt personal als centres, d'acord? Vull dir, nosaltres sempre des d'Ustec hem exigit com a mínim una tècnica d'educació infantil per cada escola, una tècnica d'integració social per cada escola, que hi hagi auxiliars d'educació especial, i ens trobem que ens falta moltíssim personal i, per tant, aquest decret d'inclusiva al final és utòpic perquè no es pot desplegar perquè ens falta molt personal i molts recursos per poder fer aquesta bona atenció a l'alumnat.